Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, benvinguts i benvingudes una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a un convidat molt especial. Val, soc Salvador Enguix Oliver, vaig néixer a Alzira l'any 1965 i actualment soc delegat del diari La Vanguardia en el País Valencià i també soc professor associat de Teoria dels llenguatges, l'àrea de periodisme, l'Universitat de València. Bueno, no sé si això està molt bé. Moltes gràcies per haver vingut al programa i per haver atès la crida. Vares néixer al Cira, com bé dius, l'any 65, i vares estudiar a la Universitat Autònoma de Barcelona. Correcte. Com un xiquet del Cira acaba estudiant periodisme a la Universitat Autònoma i com fou aquesta motivació per a estudiar periodisme? Bueno, són dues preguntes diferents. Bueno, primer, jo vaig estudiar a l'Autònoma de Barcelona perquè quan jo vaig voler fer periodisme no hi havia cap facultat al País Valencià. Encara no s'havia creat ni tan sols la privada del CEU San Pablo. Aleshores, la idea va ser anar a Barcelona per aquesta raó. Hi havia una altra opció, que era anar a Madrid o a Bilbao. I per raons familiars, el meu pare tenia negocis amb gent de Barcelona i diguem-ne que va ser una solució còmoda. I respecte al voler ser periodista, jo crec que des de que tinc memòria volia ser periodista. És curiós, perquè jo recorde, no tinc clar per què, però des de molt jovenet, jo recorde que ja en aquella època no existia l'ESO, era el primer de batxiller, jo crec que fins i tot abans, en el que era 8è de primària, ja m'agradava escriure, m'agradava fer relats, m'agradava llegir els diaris que arribaven. El meu pare llegia sempre, en casa teníem sempre el que era Levante, les províncies, no? I llegia i m'agradava. I recordo també que hi havia una sèrie de televisió que era Lo Grand, una sèrie molt antiga i també m'apassionava molt. No? Sempre crec que vaig voler ser periodista. De fet, ja durant l'institut vaig col·laborar en un diari comarcal que era Ecos de la Ribera, que dirigia Chencho Torremocha. És a dir, que jo crec que en 15-16 anys ja estava fent col·laboracions. I a partir d'ahí, bueno, és veritat que quan vaig acabar batxiller, quan no hi havia facultat en València, bueno, la família va dir que no li pareixia bé, que me n'anava fora de València i tot això. Vaig estar un any, vaig fer filosofia un any així, després un any de dret, fins que al final van comprendre que volia ser periodista i em van deixar anar a Barcelona. Uh-huh. Quan vas anar a Barcelona, vas fer la carrera de periodisme, sí. I just a l'any 93, ara fa 25 anys, va aparèixer el cas de les xiquetes d'Alcàsser. Llegim a Raquel Andrés fa uns mesos a La Vanguardia. El periodista de La Vanguardia, Salvador Enguix, recoge en su tesina doctoral los juicios paralelos del caso Alcàsser y sus efectos que Canal Nou llegó a ofrecer 200.000 pesetas a su hermana Kelly Anglés por ir al programa. Las televisiones también entrevistaron al hermano Enrique con esquizofrenia y oligofrenia, explotando en su propio beneficio unos testimonios cuya única validez es la de servir para el espectáculo, y a los otros hermanos siendo todavía menores de edad. De un plumazo, el morbo se cargó muchas normas deontológicas del periodismo. A la tesina els efectes dels judicis paral·lels del cas Alcàsser i el debat sobre la llibertat d'expressió, vares estudiar bé el periodisme en aquest cas. Per què fou en eixe moment just i quines foren les causes de que eixe cas fora el detonant d'una televisió que vindria després, groguista, i després una pregunta més a nivell personal, com et reconcilies amb el periodisme quan vas confirmant aquesta deriva que comença aleshores i que arriba pràcticament fins a 5. No, comença pel final. Jo crec que justament el que fa dona valor al periodisme és justament això, no caure en aquest sensacionalisme. A mi és que el cas Alcàsser me va, fins i tot jo crec que me va arribar afectant personalment, perquè va ser primer la desaparició. Jo coneixia gent d'Alcàsser,
l'aparició dels cossos, el sensacionalisme informatiu, com ho vaig patir com a professional, perquè jo recorde que el nostre diari va patir pressions, va haver debats sobre si havien de fer certes coses o no, el cas al Càcer, i van decidir que no les faríem. Això, estic molt content que La Vanguardia no caigui en això, però la pressió era enorme perquè no teníem uns programes de televisió, especialment Esta noche cruzamos el Mississippi, de Pepe Navarro, que fins i tot va traure les autòpsies de les xiquetes. O sigui, va ser tot molt desagradable. No? I jo, quan tu preguntes, bueno, respecte a reconciliar-se, no, jo crec que justament a mi el que em va servir allò és per a defensar encara més el periodisme. Per això vaig fer la tesina doctoral, la vas fer d'estos judicis paral·lels, per reivindicar el bon periodisme. És a dir, perquè això no era periodisme el que s'estava fent, això era pura pornografia sentimental en paraules de Víctor Amela, i tenia raó, o sigui, era una pornografia pura i dura. O sigui, intentar apel·lar a, diguem-ne, als aspectes més baixos del ser humà per atraure audiència, al morbo pel morbo, no? Fins al fàstic, no? I jo estic molt orgullós perquè el nostre diari no va caure en això, no? I quan hi havia gent que estava fent entrevistes a personatges que no podien aportar res al cas i que l'únic que es demana, buscava, era impactar a l'audiència, nosaltres el que volíem era treure informació del cas i es van mantenir. Va ser molt dur, eh? Va ser molt dur perquè van ser uns mesos, bueno, no uns mesos, van ser uns anys, perquè entre la desaparició, l'aparició dels cossos, després el judici, bueno, i encara avui, ja saps que encara avui se continuen fent programes sobre el cas del Càcer. O sigui, el seu impacte va ser impressionant en el disseny posterior de molts programes de televisió. Jo crec que el cas del Càcer va encetar una nova era de fer televisió a Espanya. I per què justament el cas del Càcer? Perquè va arribar, perquè es va descobrir Espanya, primera, durant el franquisme va evitar molt aquest tipus de programes, durant la transició se va mantenir un cert respecte, una certa ètica professional, però no oblidem que el cas Alcàsser esclata en paral·lel a l'aparició de les televisions privades. I això és fonamental. I les televisions privades entenen que el seu llenguatge ha de ser diferent del llenguatge que s'ha utilitzat fins a aquest moment en les televisions públiques. I a partir d'ahí, les televisions descobreixen que el morbo, bueno, pues, genera molta audiència. No oblidem, pues, les Mamachicho, després se van fer uns programes del cor, quan començar a eixir, el Tombola en Canal 9, o sigui, és una prova de que hi havia uns gèneres que no s'havien utilitzat en la televisió i que a partir de la pressió de les privades i l'esclat del cas Alcàsser es descobreix que pot haver una nova forma de fer televisió que genera molta audiència a canvi de molt de morbo. I de fet, si ens fixem, el tractament que hi ha hagut els últims anys de casos d'assassinat d'adolescents, el cas este de la Sevillana, no recordo el nom, Marta del Castillo, Marta del Castillo, sí. Ara la Diana Kerr, tot això. Si ens fixem, moltes coses que s'han fet es van fer ja en el cas del cas. O sigui, va crear escola, no? Ese periodisme groller, sensacionalista, ese periodisme que no respecta cap codi deontològic del periodisme, que no, en molts casos no és ni tan sols informació, sinó se llancen hipòtesis com a fets, que intenta fins i tot condicionar el treball de les forces de seguretat, que intenta condicionar el treball dels jutges i fiscals, perquè és el que es va intentar en el cas Alcàsser. Per tant, jo crec que jo reivindico el bon periodisme, perquè això el que em va ensenyar el cas Alcàsser és que, bueno, sols podem sobreviure en esta bogeria si fem bon periodisme. No? Uh-huh. Enmig d'una València d'agua para todos, del començament de la bombolla i d'una estrena de l'euro, fores corresponsal a Brussel·les. Del 1999 al 2002, què aprengueres professionalment a la capital europea i quines diferències a nivell periodístic vares trobar del periodisme que es practicava ací, del que vares trobar a la Unió Europea? Una de les diferències que jo sempre comento a la gent quan recordo aquella època és la facilitat d'accés a les fonts d'informació. O sigui, és impressionant que allí podies accedir a un ministre de qualsevol país europeu, les cimeres, cosa que sí, per accedir de vegades a un conseller has de passar, bueno, en el nostre cas no, però ja és molt complicat, no? I llavors, primer, l'accés a les fonts, ambaixadors, ministres, fins i tot podies sentar una roda de premsa de Tony Blair sense tindre que estar acollonada que te parara la seguretat, no? Per tant, això era una cosa que m'agradava molt. Després, una altra cosa que aprens molt és que amplies la visió del món, no? I quan tens una visió, si estàs tota la vida fent periodisme local o autonòmic, o fins i tot nacional, però clar, vas a una ciutat com Brussel·les, que hi ha periodistes de tot el món i que estàs tractant temes que... Jo vaig arribar, a més, poc després d'acabar la guerra que havia encetat l'OTAN contra Sèrbia, i vas poder seguir el judici de Slobodan Milošević en La Haia. I clar, això t'impressiona molt, no? Perquè estàs vivint fets històrics, no? O sigui, te dona una certa dimensió.
I la primera pregunta era, deixa la segona com a dos fets que hi vas trobar molt interessants. I la primera era... Sí, que quina cosa aprengueres professionalment. Bueno, principalment, i després professionalment, home, jo crec que el que aprens és a intentar, davant de tot, tindre una perspectiva més ampla de, dels temes, no? Especialment de temes polítics. No? Te canvia un poc la perspectiva. Jo crec que sí. A mi sí que em va donar... Fins i tot algunes qüestions que pensaves que tenies molt clares no les tens tan clares quan estàs pegant voltes, no? Jo... Crec que això és, jo crec que recomanaria a tot periodista estar 2, 3, 4 anys fora treballant a Europa, a un altre país, perquè jo crec que és bo per això, per canviar la perspectiva. Mm-hmm. Podríem dir que la teua relació, ara canviem de tema, anem a Ràdio Televisió Valenciana, podríem dir que la teua relació amb Ràdio Televisió Valenciana, i a punt, ha estat complexa. Has estat delegat a Alacant, tertulià, periodista, candidat a director amb un projecte que es va quedar pràcticament a les portes, precisament a punt. Precisament a punt ha nascut sense periodisme polític, tal volta per la por al passat. Com ha estat el teu cas concret, la teua relació amb Canal 9 i quins aprenentatges professionals i vitals has tret de la Ràdio Televisió Pública als valencians en totes les formes distintes en les que has pogut estar? Jo vaig formar part del primer equip. El primer equip que va muntar Ràdio 9, que estava Rosa Solves de directora, va ser el primer equip que vam posar... Vam poder entrevistar el programa també. Sí, que va ser un projecte molt il·lusionant, moltíssima il·lusió, que en pocs mesos ja va generar moltes decepcions, no? Perquè al final les empreses públiques tenen uns entrebancs inevitables, no? I, de fet, jo, al cap d'uns mesos, quan van destituir a Rosa Solves, vaig decidir que ja no que me volia també un canvi, me van oferir dur la delegació de Alacant de Canal 9 i vaig estar uns mesos ahí fins que vaig tindre l'oportunitat de tornar a la premsa. Jo el que vaig aprendre d'aquella època, del poc de temps que vaig estar, és que a mi el que no m'agradava era ser un home que estigués sempre pendent dels polítics del govern per a seguir-los una càmera de televisió, no? I això me semblava que això no era el periodisme que a mi m'agradava, no? No era el periodisme que a mi m'agradava ni era el periodisme que jo volia practicar, no? Després és veritat que me vaig allunyar de Canal 9, vaig començar en la premsa, el que jo volia, vaig tindre després la sort en La Vanguardia i la relació meva amb Canal 9 era purament dels amics. Després vaig descobrir que el PP me va vetar per anar a les tertúlies durant 20 anys, excepte al final quan va entrar Alberto Fabra, i bueno, vaig estar vetat com jo altres periodistes, no? I sí que, bueno, jo respecte al que era Canal 9, pues, jo ho he dit moltes vegades, no? Jo no tinc la culpa a ningú en concret, però sí que és veritat que Canal 9 va ser un projecte fracassat, no? I hi ha molts responsables, principalment els governs del PP són els primers responsables, que van convertir aquella televisió en un instrument de poder per intentar perpetuar la seva hegemonia electoral i política. Després va tindre com a responsables alguns treballadors, no tots, òbviament, però va haver molts treballadors que van col·laborar amb aquest sistema pervers de Canal 9 per acabar no sols enfonsar-lo econòmicament, que sí, que el van enfonsar econòmicament fins a un deute insuportable, sinó que el van desprestigiar de la població. O sigui, la gent al final se va distanciar de Canal 9. O sigui, la gent al final, els valencians, diguem-ne una majoria de valencians, que estaven a prop del projecte, se van distanciant perquè van veure que era un projecte que manipulava, que no contava la veritat, que era un instrument al servei del poder, i va ser una pena. Jo crec que la lliçó principal és que jo el que deia sempre és que calia, jo sempre he defensat que hi ha d'haver un mitjà públic, sempre ho he escrit i ho he escrit moltes vegades, ara bé, ha d'haver un mitjà públic amb totes les garanties de professionalitat que s'exigís. I respecte a punt, el que tu has dit, bueno, jo em vaig presentar una candidatura, no va així, sabia que era part del risc i cap problema, vas presentar el projecte, va guanyar un altre projecte, i bueno, pues escolta, jo vas dir públicament que recolzament absolut, que s'obliga, m'agradaria que se fent algunes coses bé, que no s'estan fent, per exemple, la borsa de treball que s'ha fet, jo crec que és molt injusta, i ha deixat fora molts grans professionals, no sols joves, sinó gent de molta experiència que podria aportar molt d'este projecte i no va poder estar. Jo això sí que ho critique, crec que és un error i crec que s'hauria d'haver escoltat més a la Unió de Periodistes, jo crec que és un error gravíssim del Consell Rector. I ara veurem quin tipus de programació es fa. Tu dies abans, no s'ha començat a fer periodisme polític, jo crec que no, també crec que no poden ara perquè encara no tenen plantilla. Tinc moltes ganes de veure quin tipus de periodisme fan i quin tipus de periodisme polític fan. I si, perquè jo no vull que siga un apunt sectari, és a dir, jo deteste els mitjans públics sectaris, m'ha d'igual que siguin d'esquerres o de dretes.
Entens el que vull dir? Jo vull que siga un mitjà públic plural, obert, que doni veu a tots, que no censure cap periodista, ni censure cap persona, com feia el PP. I bueno, vull veure si això es produeix. Jo encara estic a l'expectativa, com molts valencians. Mm-hmm. Bé, continuem. Ara anem a una vessant ja fora, diguem-ne, del estrictament del periodisme professional. Anem a la teoria d'aquest mateix periodisme. El 2015, quin any també per al periodisme polític, vares publicar el text Periodisme Político, Fundamentos, Pràctiques i Perspectives a l'editorial Aldea Global. El pròleg el va fer Enric Juliana, director de La Vanguardia. I ell va escriure el pròleg, el final del pròleg. Ahora viene el tiempo de la negación, de todo lo hecho durante los últimos 40 años. Posiblemente sea ese un tiempo necesario. Solo recomendaría a los nuevos teóricos del periodismo digital que de tanto en tanto relean Bellamy y tengan presente que un día acabarán a bordo de un viejo Ford repartiendo vieja mercancía en un arrabal en transformación. Suerte. Això venia a fer referència a que ell anava de menut, a repartir en el seu iaio un ofici que ja no es feia. I aleshores fa el paral·lelisme entre el periodisme, l'ofici que ja no es tornarà a fer igual, o ell apunta a una espècie de desaparició i diu suerte, no? Respecte a Enric Juliana, però més encara al periodisme passat, diguem-ne, d'aquests 40 anys que ell comenta, a qui consideres les teues referències d'aquest periodisme, que segons Juliana està condemnat a desaparèixer, no? Si no ho està fent ja. Quins mestres d'aquest periodisme passat consideres que has tingut, no? I quins t'han inspirat més? Jo he tingut molts mestres. És a dir, primer jo vaig tindre la sort d'estudiar a l'Autònoma de Barcelona. Clar. I a l'Autònoma vaig tindre sort, vas tindre molta sort perquè vas conèixer en aquella època, vas seguir molt de prop a La Vanguardia en aquella època, Jordi Bordàs, Martín de Pozuelo, vaig seguir a Casasús, vaig seguir a Pérez de Rozas, o sigui, hi havia una generació de periodistes que estaven presents en l'ecosistema comunicatiu i que ens van orientar molt bé, no? Jo recordo molt d'afecte a Josep Maria Casasús, que em va orientar molt bé a llegir a Josep Pla, per exemple, o a Gaciel, no? Que jo eren dos autors que no coneixia i són gent que te recomano unes lectures determinades i m'ajuden molt. Després, jo també hi havia periodistes valencians que vull reivindicar, no? Que en aquella època per a mi eren ja referència, no? És a dir, JJ Pérez d'Enlloc, per a mi era una referència que jo seguia molt. Josep Torrent, que era un periodista en el que vas poder fer ser becari quan jo era estudiant, i ell era subdirector del Levante i ja m'agradava molt el que feia. Després, periodistes internacionals d'aquella època que jo llegia amb molta passió, doncs des d'Oriana Falachi, la Oriana Falachi de la Guerra a Vietnam o de la Guerra als Coronels, Kapuscinski, que era també després americans, és a dir, gent que, bueno, i després les mítiques històries que llegies de Bram Bradley o d'estos periodistes icònics, no? És a dir, per això dic que jo referències periodístiques moltes, no? És a dir, que especialment, jo sempre ho dic, que jo recordo que quan vaig començar en la carrera, jo era lector del País, principalment, en aquella època, i hi havia grans columnes, estava Vázquez Montalbán, estava, bueno, Rosa Montero, estava, en fi, tota aquesta gent. Però reconec que jo vaig descobrir un món molt gran en els columnistes de La Vanguardia. Jo recordo que per a mi La Vanguardia, com a estudiant, va ser una referència periodística que em va cautivar i vas començar a ser un gran lector dels seus opinadors, no? Que eren gent boníssima, amb uns corresponsals internacionals brutals, com Alcoverro, és que podia anomenar-te-los a tots, no? Rafa Poc, no recordo el nom, el que estava, bueno, és igual, gent que estava ahí i que per a mi eren uns cronistes de l'actualitat impressionants, no? Inclús en La Contra també, de La Vanguardia. Però La Contra és posterior, la configuració de La Contra, jo ja estic a La Vanguardia. Però jo estic parlant dels anys 80, de La Vanguardia dels anys 80, i els reportatges que jo recordaràs va fer, per exemple, La Màfia en el port de Barcelona, que van ser reportatges brutals, no? És a dir, pues tot això, no? Tot això a mi me va configurar una manera d'entendre el periodisme, perquè a mi m'agrada un tipus de periodisme que conta bé les coses. No sé si s'entén el que vull dir. A mi, jo entenc que hi ha molts tipus de periodisme. Jo el comparo un poc, igual, disculpa amb la metàfora, però compara un poc a un equip de futbol, no? En un equip de futbol hi ha gent que clava gols, que són uns cracs,
hi ha gent migcampistes, que són els que, són els que elaboren molt bé, ixe, sense els quals no se pot fer. Hi ha uns defenses que per a mi són els que tanquen l'edició cada dia, i un porter que és el director que ha d'evitar que li claven gols. No? Però a mi m'agraden molt els migcampistes. No? Igual que en el futbol m'agraden els migcampistes, en el periodisme m'agraden molt. M'agraden la gent que si a mi no clava gols, perquè hi ha gent que clava dos gols a la setmana, fantàstics, però són gent que cada dia fa un periodisme de qualitat, no? I que cada dia va contant el que passa cada dia amb molta qualitat. A mi això és el periodisme que m'agrada. O a la millor és perquè jo tampoc sé clavar molts gols, no? Però, bueno, és el que m'agrada, m'entens, no? No sí, sé si s'entén sí, sí. La metàfora, sí, no? Sí, sí, clar, clar, clar. Pues això. Clar, clar. I també coincidiré en una època en la qual la Universitat Autònoma de Barcelona va traure una cantera espectacular. Quins companys te recordes? Pues companys de tot tipus, perquè mira, l'altre dia estava parlant amb Àlia Garrigós, que va ser companya meva de classe. Jo sempre dic que vaig tindre una classe molt curiosa, perquè vaig tindre Àlia Garrigós, vaig tindre Genoma Barreig, que va ser directora general de Returisme Valenciana en el PP, te'n recordes tu? Va ser companya de classe. Vas tindre l'actor de La Cubana, com li diuen, este que és molt famós en la tele, era company de classe. Santi Milla? No, Corbacho. Corbacho va ser company de classe. És a dir, va ser una classe molt interessant i una generació de periodistes... Bueno, després hi havia gent a distància, que venia Lola Bañón, Lluís Motes... O sigui, que perquè en aquella època, torna a dir, quan no hi havia facultat, molts valencians van voler estudiar allí. I jo me vas passar molt bé. Vas descobrir una generació de valencians que tenien moltes ganes de fer periodisme i després pràcticament tots han fet coses interessants en València. Molt bé. Anem a un àmbit específic, com és la ciència del periodisme polític. Escrius al llibre, què és el periodisme polític? La pregunta és fonamental, pues su definició, que ha de contemplar tant una reflexió teòrica de la qüestió com una observació de la praxis professional, debe derivar-se su defensa com a àrea especialitzada del periodisme. I aunque parezca como mínimo extraño, apenas ha habido hasta el momento claros esfuerzos por acotar esa misma definición. Encara així, el text està farcit, encara que dius que n'hi ha com un espai, un solar, no? En la investigació del periodisme polític, sí. El text està farcit de cites d'estudis molt enriquidors. Per exemple, podem citar un que ja que m'ha sorprès bastant, el de Hallin i Mancini, que fan una comparativa dels distints estils periodístics dels països desenvolupats, no? Recordem a altres periodistes com Joaquim Maria Pujal, que també va ser doctor. També es va posar la bata de científic damunt de la seua de periodista per a ser un, ell deia, un autoetnògraf, no?, de la seua professió. Al teu cas, eres també professor universitari i, com hem dit, ja has publicat altres estudis com Política Televisada i su reflejo en Twitter, Medios y Seguidores del 2015, La información política en los periódicos españoles, análisis del contenido y análisis del discurso, también de 2015, o pseudopolítica, el discurso político en las redes sociales al 2007. Bé, amplament, com ha influït a nivell científic que fores periodista de professió i, sobretot, a la inversa? És a dir, en què t'ha canviat periodísticament aquesta mirada científica? Tant la vessant investigadora com docent, ha influït d'alguna forma en la teua pràctica periodística? Bueno, comencem, perquè són dues preguntes diferents. Sí, és a dir, la primera era referida a... Si t'ha influït, d'alguna forma, el periodisme, o sigui, el ser periodista a l'hora de fer ciència periodística. Jo crec que una de les carències més grans que hi ha en la investigació científica en Espanya respecte al periodisme és justament sobre les rutines periodístiques, no estan ben estudiades. Jo crec que molts llibres de teoria periodística que he llegit jo no entenen bé com funciona. En molts casos crec que no interpreten bé. I jo m'he esforçat en alguns articles científics que he fet i altres que estic treballant en intentar raonar-ho, no? Perquè si no, no s'entenen moltes dinàmiques del periodisme. I això, una, intentaré ser molt breu. Després, segon, hi ha molta investigació sobre comunicació política, però molt poc de periodisme polític. De fet, quan jo vaig fer el llibre no hi havia cap llibre en Espanya de periodisme polític. O sigui, hi havia algun capítol... Però llibres específics de periodisme polític, quan justament és l'àrea periodística més important de tots els mitjans, no hi havia res, no? Però de comunicació política hi havia mogolló. És a dir, però mogolló, igual te parle de milers de llibres. Damunt de comunicació política hi ha congressos, ponències, etc. I entonces al final dius, bueno, què està passant així? No? Jo crec que feia falta prestar atenció al periodisme polític, no a la comunicació política. La comunicació política és una altra història, és una altra trinxera, sinó a l'exercici del periodisme polític, no? la seva importància, el seu treball, etc. Entonces, ara, jo crec que ahir el que jo volia aportar amb la gent que m'ha estat ajudant era justament això, o sigui, des de la praxis, poder explicar com és el periodisme polític, quines són les regles del joc del periodisme polític i quina és la seva aportació a l'ecosistema comunicatiu.
I tu me dius, en què m'ha servit a mi la investigació? Molt, perquè m'ha servit també per a intentar, des de la ciència, anar aportant algunes qüestions que jo crec que estan funcionant avui en dia, especialment en el que és la producció i distribució de missatges en l'entorn digital, saps? Jo crec que a vegades experiències també tenim una certa carència de, a l'hora de tindre una millor base teòrica d'algunes qüestions. A mi hi ha un llibre molt bo que va fer Albert Sáez, que es deia El periodisme després de Twitter. Albert Sáez va ser subdirector del Periódico de Catalunya. I aquest llibre m'agrada molt perquè és l'exemple d'un gran periodista que fa un llibre amb una forta càrrega teòrica que és molt bona per als periodistes. No? Jo crec que això és l'aportació positiva. Mm-hmm. Quan parlaves de rutines i dinàmiques periodístiques, la investigació d'això, podríem... Sí, les rutines, és a dir, és inevitable, o sea, és molt complicat parlar del periodisme si no entens les rutines de producció periodística. Mm-hmm. I avui les rutines de producció periodística no tenen res que veure en els que fa 20, 30, 40 anys. No té res a veure. Avui la producció de continguts està completament alterada pel nou paradigma digital. I això és el que no està explicat. És a dir, encara molts llibres expliquen el periodisme com s'explicava, com se treballava fa 20 anys. És a dir, què vol dir producció? Pues com selecciones un tema, com li prestes atenció, com converteixes aquest tema en notícia, quin és el procés d'elaboració, ja sigui en un diari, una ràdio, una televisió, des de que la replegues, el redactes, l'edites, edites... Tot això ara en l'entorn digital ha canviat, perquè ara les dinàmiques han canviat d'una manera radical. Hi ha una revolució en el sistema de producció. Pues això és el que jo volia explicar. Uh-huh. De fet, ara estem a punt de treure, espero que el publiquem d'ací a prop, un article que he fet sobre rutines professionals del periodisme polític afectades per les xarxes socials, en els que he entrevistat a quasi 40 professionals de periodisme polític i les conclusions són molt sorprenents. Ja les veurem quan se publiqui. Clar, i de les entrevistes que has pogut fer a estos 40 professionals, sí. Quina ha sigut l'orientació inicial? Vull dir, quina és la forma d'agarrar la mostra? No, la mostra era agafar periodistes en Espanya que estan treballant en les àrees de premsa de periodisme polític i una sèrie de preguntes que se'ls plantejava, és una entrevista llarga, sobre com les xarxes socials alteren les seues rutines productives. Uh-huh. I la veritat és que no puc avançar res perquè vull esperar que es publiqui, però bueno, són molt interessants. Hi ha un exemple sobre això, que és una taula rodona que està penjada també al YouTube, si la voleu buscar, organitzada a la Universitat de València, on hi ha, tu la moderes, i hi ha aquí Quaraví i Marta Hortelà, que ja comenten la barbaritat que suposa d'alteració a nivell d'estrès a la seva vida. Això afecta tot el procés de configuració productiva d'una notícia. Uh-huh. És que no vull que avançar. No cal. Però pues sí que puc dir que afecta des de la selecció, des de la priorització, jerarquització, selecció de fons, o sea, afecta tot a tots els plànols. A tots els plànols, d'una manera brutal, a més, Uh-huh. Més, l'estrès. L'estrès, això, a banda. L'altra pregunta era si a l'hora de fer ciència notes que la universitat falta gent amb pràctica. Jo crec que sí. Professional. Jo crec que hi ha àrees del coneixement que és molt important que tingues professionals en actiu que aporten el que és la rutina diària, perquè el periodisme té molt d'ofici. No sé si s'entén el que vol dir. Sí. O sigui, el periodisme no és una ciència exacta, que és A, 1 més 2, 1 més 1 són 2, no. O no és una ciència en la que tu li expliques com a un pacient l'has d'intervindre segons en un protocol, no. El periodisme té molt d'ofici i té molt d'artesanal. I, per tant, jo crec que és molt important que els professionals que estan en actiu participin de l'educació dels nous periodistes. És que no hi ha altra manera, perquè és la manera en què, a banda que els estudiants tinguin una bona base teòrica, que donen els titulars de periodisme, tinguin aquesta base pràctica que es va fer molta falta, perquè de veritat que té molt d'ofici i molt poc de lo que és la professió a l'ús que podem entendre com un arquitecte, un enginyer, no? Que un enginyer li diu, bueno, escolta, si vols fer un edifici de 7 alçades, has de fer uns ciments de tanta profunditat, en relació del pes, tal, això no. Així hi ha molta de creativitat, per entendre-nos. Jo sempre dic que un periodista bo, per a mi, un periodista bo, jo tinc alumnes, sempre ho dic, tinc alumnes que trauen 10 quan fan un treball, però jo sé que no seran bons periodistes. Entens el que vull dir? Mm. I després hi ha alumnes que trauen un 5 pelat, però sé que trauran notícies i tenen l'ànima periodística en la sang. Mm. Això com s'educa a una facultat? I se la pregunta, com eduques això? I com vares aprendre ixa forma de fer ciència? I ixa forma de... O sigui, ixa contacte en la universitat, el teu cas, com va...
com va ser? O sigui, com vares aprendre les rutines, diguem-ne, si no n'hi havia res, pràcticament? Com no n'hi havia res a nivell científic? No, pues és posar-te, al principi, jo recordo, de fet, el llibre que vas fer era producte dels apunts que anava a fer cada any. Quan no hi havia res, jo anava fent uns apunts cada any i els anava donant en classe i anem comentant i al final vas dir, bueno, tinc tants apunts que val la pena que fas un llibre. I al final vas fer un llibre, de veritat, que el llibre és, el 80% del llibre són els apunts de classe. Els apunts de classe, sí, que estan referenciats. Exactament. En l'això. Bé, tornem un moment al periodisme. Vull recordar un article aparegut just el mes del tancament de Canal 9. Diu així, un article, evidentment, de Salva Enguix. Los valencianos no tenemos cajas de ahorros, ni el Banco de Valencia, eso es un hecho. Que nos quedamos sin Canal Nou es otro. Que somos los peor financiados del Estado, también. Y que nuestra debilidad como sociedad y como sociedad política ha permitido estos hechos es, finalmente, algo que nos debe hacer pensar seriamente nuestra condición. Ya no sé si como pueblo, pero al menos como sociedad. Tiempo habrá para analizar, en el cual estem, en ICTM, Sara Mateis, y valorar todos estos acontecimientos con una cierta perspectiva. Pero cuando todo esto ocurre, recuerdo una conversación con el periodista y exdirector de La Vanguardia, Lluís Foix. Nos encontrábamos juntos cenando en Bruselas y como a ambos nos apasiona la historia, debatimos sobre algunos hechos sucedidos durante la Segunda Guerra Mundial. Foix, que fue corresponsal en Londres y es hombre de amplia cultura, dijo algo que siempre recordaré. Seguramente Inglaterra es el único país de Europa que tuvo el papel digno durante el siglo XX. Se refería, en lógica, a que difícilmente Alemania, España, Italia o Francia podían compararse en ese sentido, pues durante ese siglo protagonizaron episodios difícilmente aceptables. ¿Cómo me hubiera gustado que en estos tiempos la Comunidad Valenciana fuera un ejemplo de lo que una autonomía fuerte podría ser? ¿Qué podríem ser? ¿Quines virtuts i mancances trobes a dia d'avui al periodisme i a la democràcia valenciana? Sabem que ha canviat molt des d'aquell novembre de 2013, evidentment, fins ara. Però a dia d'avui, quines virtuts i mancances trobes al periodisme polític valencià? Al periodisme o a la política? Clar, en el llibre relaciones de les dos aspectes. Claro. Que la democràcia té una pata en la institució i una pata en el periodisme. No? Jo crec que el periodisme valencià és un periodisme que té molt bona salut. És a dir, una cosa és Canal 9, punto. Però jo crec que el periodisme valencià ha demostrat ser un dels periodismes més interessants de l'estat espanyol, més vius i més valents. Jo sempre ho he dit públicament, jo no crec que a Catalunya jo no he vist una actitud periodística tan valenta respecte a la corrupció com he vist en València, jo ho dic així. O fins i tot a altres autonomies com el País Basc o Galícia. Madrid pot ser un poc més, però tampoc. O sigui, jo crec que el País Valencià, el periodisme ha demostrat lluitar contra situacions molt complicades, però hi ha una pressió d'un partit hegemònic molt dura. Per tant, jo al periodisme valencià li dono una nota, cuidado, cert tipus de periodisme valencià, li dono una nota molt alt, molt elevada, amb periodistes que han passat per ací també, com Quico Arabí, com Sergi Pitar, com Juan Nieto ara mateix, Josep Torrents, hi ha molta gent que podria anomenar que han fet un treball formidable i excel·lent, no?, en anys molt durs. Per tant, jo crec que el periodisme valencià està molt millor que la classe política que tenim, sincerament, no? Jo crec que tenim una classe política molt menys valenta, molt més, en aquest aspecte, que li costa molt més afrontar certs problemes, no? I el periodisme, jo crec que... I la prova d'això és que el periodisme sempre va un passet endavant. I te poso exemples mil, no? El tema finançament, el periodisme ha anat sempre per davant. El tema del corredor mediterrani, el periodisme ha anat per davant. El tema de la corrupció, el periodisme ha anat per davant. O sigui, la política valenciana sempre ha anat per darrere el periodisme, no? I això és una prova de que en la nostra classe política segurament podria ser molt millorable. I creus que té un impacte i aquest periodisme de qualitat que es fa a la societat valenciana? Jo crec que sí, absolutament. I jo crec que si la societat valenciana ha aconseguit un canvi polític i millorar un poc les coses, i millorar molt les coses, és en part gràcies al seu periodisme. Jo crec que si no haguessin tingut aquest periodisme seria una societat molt pitjor, pitjor, perquè a més no oblidem el que era Canal 9 i la capacitat que tenia d'influir la societat valenciana, és a dir, que era un periodisme minoritari, possiblement, no tenia la repercussió que tenia Canal 9, però va crear les bases d'un relat periodístic en l'ecosistema valencià molt interessant. Molt bé. Anem a internet, que és un dels àmbits també de investigació que t'apassiona. A mi m'apassiona, sí.
Vas escriure fa no res. Això és, este text és de... Ara estem gravant a dia 31 de gener. Este text és de la setmana passada. Ja sé de qui parles. Las redes sociales han logrado que se nos lea más que nunca. Este dato también es objetivo. Incluso diré más, las redes sociales han permitido divulgar contenidos periodísticos que seguramente no hubieran tenido salida en medios tradicionales y han permitido a muchas personas alcanzar notoriedad sin depender de los medios de comunicación. El problema es que elaboramos productos de todo tipo que entregamos gratis, al momento, al instante, en ocasiones de forma obsesiva, y el beneficio de este trabajo no es proporcionado. Las empresas de redes sociales cada día son más ricas y poderosas, mientras la debilidad de nuestros medios es cada vez más patente, afectando directamente a un mercado laboral muy castigado. ¿Qué ocurrirá el día que se lean las redes sociales, las que cubran los medios, los hechos de actualidad o directamente contrasten a los mejores periodistas? Feliz Día de los Periodistas. A més d'interessar-te a nivell teòric, com hem vist, i també a nivell de formació continuada, en una taula, com hem comentat abans, parlaves de l'ús d'internet, no? A més, hem pogut comprovar que fas moltes provatures amb internet, xicotetes provatures, no? A més de proposar a gent de l'entorn que col·labore, no? Per exemple, nous columnistes joves, ara tenim el cas en La Vanguardia d'Ingrid Lafita, per exemple, o Carla González, que estan col·laborant en els seus articles. També fas xicotes clips de YouTube, en pogut veure a Antoni Rubio o a Martí Domínguez, no? També et preocupes molt, evidentment, i és una peça central de cuidar el Twitter. Quines provatures o pràctiques professionals consideres a diferents nivells? Estem parlant que no són les mateixes provatures, perquè no en la paraula provatura no vull dir una cosa menyspreada. Sí, no? Sí, sí. Però quines pràctiques professionals consideren que tenen més recorregut en un futur? I com les imagines? I si és que tu has provat en primera persona. A veure, és un tema molt complicat. Jo crec que estem enmig d'una revolució en la que totes les hipòtesis que estic llegint no veig ninguna que siga 100% certa, no? És a dir, jo crec que sí que hi ha tendències, és inevitable, hi ha tendències, però aquestes tendències estan sent molt accelerades i algunes són preocupants. És a dir, a mi el que em preocupa moltíssim, primer, és que regalem el nostre treball gratis. Això és el que diuen l'article, és a dir, estem tuitejant tot el dia, és a dir, tu estàs fent gran a una empresa que no et paga res per això, no? No hi ha que enllaces estos continguts, sinó que fases tu tuits, diguem-ne, per donar-li de minxar a una... Això ja me preocupa, no? És una qüestió inquietant. Després és inevitable entendre que jo la tendència que veig és que cada vegada les mitjans de comunicació, les webs tenen menys importància pel lector i el lector cada vegada s'informa més per xarxes socials i per cercadors. Això és així. O per missatgeria electrònica, WhatsApp i Telegram. Això què suposa? Pues suposa que estem molt lligats a la dinàmica d'aquestes xarxes socials. I jo me preocupa això de cara al futur com pot ser. Perquè jo plantejo una pregunta. Què passaria si demà Facebook obrirà en València un Facebook València amb 30 periodistes i diguera, jo ara vaig a donar informació diària de l'actualitat valenciana. O sigui, una empresa nord-americana que té molts diners, però té diners per gastar per on vulga, ve a València i con tants recursos obre-se una delegació que es diguera Facebook València i començar a emetre vídeos, tertúlies, televisió, front a la resta de mitjans. És una situació molt complicada, molt complicada. O sigui, jo crec que hi ha un risc. A mi me preocupa molt que s'acabi la pluralitat dels mitjans de comunicació per culpa de les xarxes socials i de les empreses que dominen el mercat de la digitalització. Per altra banda, és veritat, el que jo di ahir, i és que estem descobrint un nou periodisme gràcies a les xarxes. Estem descobrint gent que és capaç d'aportar notícies, històries, que segurament els mitjans de comunicació es costava més donar, ara sí que estan reaccionant, o persones, jo sempre poso en classe el cas de Fanny Grande, no? Fanny Grande és una persona que s'ha fet important gràcies a les xarxes socials, no tenia cap columna als mitjans tradicionals. Saps el que vull dir? I ara és una persona que ha aconseguit fer-se un nom, està publicant llibres, està participant, i ara els mitjans de comunicació la reclamen, o sigui que també li veig, intenta veure les dues cares de la situació. Jo el que espero és que de cara al futur les xarxes no acaben monopolitzant tot el treball periodístic. Això me preocuparia moltíssim perquè seria un efecte dolentíssim per la polaritat dels mitjans de comunicació. I al mateix temps sí que veig positiu que avui en dia obrir mitjans de comunicació no té els costos que tenia fa 10-15 anys obrir una ràdio, una televisió. Avui en dia tu i jo podem muntar un diari digital, no? I podem començar a divulgar coses. És a dir, diguem-ne, estem en aquest camp, diguem-ne, de sentiments enfrontats. D'una banda hi ha coses positives, d'altra banda hi ha coses negatives i algunes tendències inquietants, i haurem de veure el futur com se construeix. Però en aquests moments ningú té clar com serà el futur.
dins de no tindre clar que, com serà el futur, quines pràctiques o experiments o provatures que has fet en els últims anys creus que han tingut més solidesa? Ja no diguem de que tinguin una perspectiva cap al futur, si no le veus... M'interessa molt aquesta pregunta. Mira, jo... hi ha una tendència en molts mitjans a publicar el que diguem són les hard news, no? Notícies de ties en pilotes en la piscina, casos d'escàndols sexuals, temes del cor, o notícies que hi ha un mono que està conduint un cotxe, ¿vale? I després hi ha un tipus de periodisme que no té tant de clic, que és la botxeria esta del clickbait, que es busca, no? Que és la gent que publica, no sap, publica coses molt interpretatives, no? Bueno, jo, el meu raonament és el següent, i igual m'equivoco, perquè jo fa temps en l'edició València a la Vanguardia, la València, no la Home General de la Vanguardia, vam decidir que, com teníem pocs recursos, volíem apostar per temes propis i per molta interpretació, incorporant col·laboradors i tal. Bueno, no tenim segurament tanta audiència com altres que fan les hard news, no? Però sí que m'estic donant compte que la gent se fidelitza moltíssim i que acaba seguint influent. Per tant, què vol dir això? Que jo crec que al final el que jo crec que sí que funciona són les regles bàsiques del periodisme clàssic, és a dir, qualitat, veracitat i donar resposta a les inquietuds del lector. Si fas això en qualitat, la gent te segueix. A lo millor no te segueixen 1 milió de persones, però te seguiran 80.000 que sí que estan generant debat, estan preocupades i tot això. Per tant, jo estic content de la fórmula que hem buscat en València, que no fem nosaltres, també, per exemple, també fa el diari.es, el fa València Plaza, és a dir, hi ha diaris que han apostat per esta, diguem-ne, o el diari La Veu, han apostat per temes serios. Doncs jo crec que això és positiu pel periodisme digital. Jo crec que això fidelitza molt a la gent i fa que la gent al final funcione. Fronta l'altre que és, bueno, que és tindre molta audiència. Tindre molta audiència. Bé, consells per als futurs periodistes. Esta pregunta, recomanem, suposo, el llibre d'Enric Juliana, que també comentava el de Bellamy, no? Que el recomanava tan fervorosament, no? Quins consells, i més que consells, a banda del teu llibre, evidentment, i els teus articles, no, que n'hi ha que llegir-los. Jo no obligo ni a llegir-lo, no? Alguns alumnes es diuen que no és obligatori. Bé, està prou bé, jo l'he llegit i està prou bé. Quins consells i, sobretot, quines lectures recomanaries que puguen influir-les, ja no només a nivell tècnic, a nivell estrictament d'anàlisi periodístic, sinó també literari, com deies abans, Josep Pla o altres autors que possiblement no siguin... Bueno, i el cas de Josep Pla sí que era periodista, però possiblement a nivell literari n'hi hagueren altres influències. Jo el que dic als periodistes també són dues coses. Sempre es dic el mateix. Primer, que tinguin molta curiositat per l'actualitat, o sigui, que no es conformen en el primer missatge que tenen d'algú i que intenten ampliar sempre la informació, la formació seua respecte a l'actualitat, i després llegir molt. En sèrio, hi ha que llegir molt. Jo crec que un periodista, és a dir, jo, tots els grans periodistes que he conegut són gent que llegeix molt. Sempre ho dic. Molt. Per exemple, Enric Juliana, per exemple, és un home que ho llegeix tot. Són gent que ha llegit barbaritats. El director de La Vanguardia, Marús Carol, ho ha llegit tot. És que si no, no sé... Lluís Foix, per exemple, que va ser l'home que em va entrar a mi a La Vanguardia, i que és un gran amic, a més el portarem així, anuncia ja que el portarem així a la Fira del Llibre de València, és un home que ha estat pegant la volta al món 30.000 vegades, però és que a més llegeix molt, no? Jo crec que és fonamental, però en periodista llegir moltíssim. No hi ha més, és que no hi ha... Ara me dius, llegir què? Pues pràcticament tot, és a dir... El que te caigui a les mans. El que te caigui a les mans, és a dir, història, literatura, poesia, novel·la, documents, tindre també una bona cultura cinematogràfica, jo crec que és molt important, una bona cultura... O sigui, la cultura en general és fonamental per a un periodista. Un periodista no pot defensar-se... Jo, per exemple, el meu fill vol ser periodista, no? Sí, jo ho dic, la meva filla tenia l'idea, però ja l'he canviada. Però el meu fill vol... Jo sempre li dic el mateix, si vols ser periodista, has de començar a llegir molt, perquè no li agrada llegir molt. I és que si no, no seràs mai un bon periodista. Fins i tot, els grans periodistes esportius que jo he conegut, a València tenim a Cayetano Ros, que per a mi és un periodista formidable, no? Són gent que llegeix molt, i Cayetano llegeix moltíssim, i a vegades quan hem quedat hem parlat de literatura, és a dir, és que si no, no podrà ser mai un bon periodista, perquè la literatura o la lectura o la cultura és el que et dona la capacitat d'entendre el món, no? I un periodista, davant de tot, és una persona que interpreta el món, que l'observa i l'interpreta. I com vas a poder interpretar el món si no llitges, no? Com vas a poder anar-te'n, no sé, posem per cas que te toca anar-te'n un cap de setmana a Estrasburg.
I estàs allí seguint una cosa que t'han manat des de València a seguir. Bueno, tu estàs en Estrasburg i no entens què suposa Estrasburg. Si no entens que és una ciutat que va ser Alemanya durant molts anys, que és la capital de l'Alsàcia, que té un vi blanc magnífic i que tens un foie formidable, però tot això forma part de la cultura periodística, entens? És a dir, és que és així, si no és impossible. Per tant, jo sempre als alumnes els dic, heu de llegir molt, tindre molta curiositat i llegir molt. És el millor instrument, per damunt de cada altre. Després dius, escolliràs pitjor o millor? Bueno, això ja és un tema que podem debatre, perquè jo també crec que un periodista no ha de ser un escritor, ha d'explicar les coses bé. I a vegades, per explicar les coses bé, no tens que fer moltes subordinades, ni moltes... ja m'ha entès el que et vull dir. O sigui, a mi m'agrada molt el periodisme americà, que és subjecte, verbe i predicat, i punto. Per tant, llegir, tindre molta curiositat, anar a molts puestos, manejar-se molt, i el que t'he dit abans, és a dir, què diferència en els meus alumnes quan jo veig que uno serà un gran periodista d'uno que no serà? Davant de tot, la curiositat. I això no s'educa, això se té. És a dir, jo no puc educar en classe que un alumne tinga passió pel periodisme, saps què vull dir? O sigui, bueno, és ixa passió és innata. Jo te puc educar a normes, a redactar millor o pitjor, tal, però ixa passió, ixe plus que fa uno que siga un gran periodista, no s'educa, se té. Per tant, una manera d'alimentar-lo és això, llegir molt i tindre molta curiositat. Quan dius llegir, inclous també el consumir, o sigui, se diu consumir, fixa't, programes televisius, ràdio... Absolutament tot. O sigui, disculpa, ho he dit... Quan jo dic cultura periodística, és a dir, no veure el tòmbola, no? Però sí que veure certs debats que hi hagi, puguen haver interessants, escoltar la ràdio, i a mi m'agrada molt la ràdio. Jo crec que la ràdio és un mitjà... M'he sentit sempre molt a prop de la... Jo sempre m'he sentit molt lluny de la tele i molt a prop de la ràdio. I quan he fet ràdio en aquesta vida m'ho he passat molt bé. I jo crec que la ràdio... Hi ha que escoltar ràdio, les tertúlies, debats... jo crec que un periodista ha de ser una persona que estiga 24 hores permanentment en curiositat pel món. I que pugues... I que veig pel carrer un concert de música i xepa, vaig a veure què és això. O la presentació d'un llibre i no tinc res que fer, doncs vaig a veure, no? I és a partir d'ahir com te vas formant com a periodista. Jo crec que és molt important. Però, bueno, no sé com educar-ho, això. Com veus la diferència? És simplement una acotació sobre el tema de la ràdio i el podcast. Crec que no ha tingut la mateixa pujada que ha tingut, per exemple, en Twitter o que ha tingut a la lectura o a l'audiovisual. Sí que ha tingut una pujada molt forta en la influència de YouTube o la influència tal, però la influència dels podcasts i de l'àudio exclusivament en quant a la ràdio online, etc., tal volta s'ha quedat un poc per baix. Però això té una explicació. Els americans això ho han estudiat, perquè la ràdio és el mitjà que millor ha suportat la competència d'internet. Aleshores, les curves de caiguda d'audiència en ràdio no són tan pronunciades com en premsa o en televisió. O sigui, les caigudes de consum estàndard en premsa han sigut brutals, en paper vull dir, en paper. I la caiguda de consum de televisió convencional està pronunciant-se molt, ¿vale? Perquè l'internet està possibilitant pues, la televisió a la carta, Netflix, Amazon Prime i tot això, HBO i tal. La ràdio, tanmateix, s'està convertint... és un mitjà que suporta bé aquesta competència. Per tant, jo crec que encara no ha arribat el moment en què l'usuari precisa del podcast... El podcast què t'està dient? T'està dient, vostè pot escoltar això com vostè vulgui, ¿vale? Però com la gent té temps encara, especialment, d'ubicar aquests programes en la gent que pot escoltar la ràdio mentre es conduïs o està treballant en casa, tal, clar, la caiguda no és tan forta o la demanda de podcast no està sent tan forta. Jo crec que serà més de cara al futur, perquè jo de vegades sí que és veritat que ja comença a buscar algun podcast, no? D'alguna tertúlia, d'alguna frase, etc. Esperem que busqueu la represa. No, claro, claro, però vull dir jo que encara no és tan pronunciada la competència d'internet, on ha fet molt de mal, primer és el paper, paper l'ha destrossat el mercat, la indústria digital ha destrossat la indústria clàssica de paper, i a la televisió convencional tu saps que li està fent molt de mal. Perquè és una curva que jo crec que anirà més. Jo crec que arribarà el moment que la gent en televisió convencional consumirà molt poca. Molt poca, i consumirem molt de televisió a la carta. Informatius, programes, sèries, de televisió, etc. Però la ràdio, jo crec que la sort que tenim és que la ràdio aguanta bé aquesta competència. Encara la gent va en el cotxe escoltant la ràdio al minut, mateix el que te vull dir, no? Instantània, i això està molt bé. Una pregunta personal que sí. Pots contestar de la forma que cregues. Sí. Quin nivell de consum fas tu? Vull dir, així, si dividirem entre internet, paper, ràdio i tele, sí, molt bé. Quina proporció més o menys depèn. Jo entre setmana, de lo que faig pels matins és escoltar la ràdio. Jo el primer que faig, jo m'alce molt pront, perquè tinc dos fills adolescents, a les 6:30 escolte la ràdio, mentre esmorze,
estic escoltant la ràdio. Després, quan acabo d'esmorzar, el que faig és ja començar a consultar online les edicions digitals i edicions de paper digital, ¿vale? Perquè jo tinc La Vanguardia, tinc accés al Levante, a Províncies, a La Vanguardia, el País està tot en obert, és a dir, que faig, perquè, claro, no vaig a baixar el quiosc, que damunt estan desapareguent els quioscos en el meu barri, que és un altre drama, no? Al nostre barri, sí. Entonces, faig això i després la televisió, reconec que veig poca televisió. O sea, jo sóc sincer, jo no veig... Mentira, veig televisió a la carta. O sea, jo per la nit sí que veig, m'agrada veure sèries, m'agrada veure pel·lícules, entonces, ara quan tinc Netflix, tinc HBO, tinc Amazon Prime, pues aprofite quan puc i quan puc, que ja tinc la família, al millor ja estan descansant, tots col·locats al llit, pues me xita tant i m'agrada veure una pel·lículeta, una sèrie de televisió, o fins i tot escoltar un poc la ràdio. Però jo no sóc el consumidor de televisió convencional. O sea, jo no veig ni la 1, ni la 5, excepte algun dia molt excepcional que passa algo molt important, no sé, una crisi, no? O alguna cosa forta, però de normal no ho faig. Quan eixes tu en La Sexta, voltes a comentar alguna cosa? No, La Sexta no, ja fa temps que no vaig, però bueno. Bueno, però sí que va poder anar. Sí. Una última pregunta. Sí. Que estem acabant. Si, vista la teua trajectòria, ja hem fet un gran repàs, no? Si pogueres enviar-te un missatge a aquell estudiant que va entrar per la porta de la Universitat Autònoma de Barcelona en les quatre columnes del Faro, diguem-ne, aterrant, què te diries ara? Quina cosa te pogueres dir, quin consell et donaries o quina pregunta et faries o quina... Pues sí, jo dos coses me diria, perquè jo són dos coses que he patit molt, que no vas donar la suficient importància en aquest moment. Una, aprendre idiomes, millor, perquè jo vaig arribar a la facultat i parlava un anglès macarrònic i un francès xusquero, que vaig poder millorar un poc a Brussel·les, però encara continuen sent molt dolents. Per tant, jo una de les coses que m'obsessiona és el tema... De fet, jo ara estic estudiant encara anglès, altra vegada, i els meus fills parlen perfectament anglès i en francès perquè era un tema d'obsessió. O sigui, jo, una de les coses que m'agrada dir és, tio, aprèn bé els idiomes, o sigui, anglès, francès, el que pugues, italià, alemà, tot el que pugues, i una altra cosa, viatjar més. Jo he viatjat molt tard, jo crec que... perquè me vas trobar molt còmode en aquells anys i no m'apetia molt viatjar, i és una de les coses que jo a un estudiant de periodisme li diria, aprèn molts idiomes i viatja molt, consiga en motxilla, en autobús, a peu, en bicicleta, però viatja quan més millor, perquè això t'ajudarà molt després a ser millor periodista. I això ho has pogut barrejar en l'ofici? Vull dir, els viatges has pogut combinar alguna vegada així des de periodisme? Sí, jo vaig estar, els anys que vaig estar en Brussel·les, exercia de periodista, vaig viatjar molt pel món, però molt tard, jo crec que tenia que haver... Jo torno a dir-te, jo que tenia a mi, el de becari en Brussel·les, tenia Marc Bassets, que és un periodista formidable, que ara està en París, està molts anys en La Vanguardia, en Berlín i a Washington, i són molt bons amics. I, clar, i quan va arribar a becari tenia 20 i pocs, i, clar, a mi m'era molt tan metge, perquè parlava... El tio parlava alemà perfectament, francès perfectament, anglès perfectament, tenia coneixement de neerlandès, l'italià pràcticament el dominava. I clar, a mi me donava molta enveja, no? I damunt el tio t'explicava que havia viatjat, viatges en motxilla, molt barato, s'havia col·locat. I jo dic, bueno, pues això és el que ha de fer un periodista. I Marc Bassets és un excel·lent periodista, a mi me pareix un periodista formidable, que també ho ha llegit tot. És una persona que, a més, ja li pots preguntar del llibre que vulguis, de lo que vulguis. Que jo, és una persona que, a més, a mi m'agrada molt perquè anàvem per Brussel·les caminant i ell anava amb un llibre a les mans, no? És a dir, jo crec que, i això és el que fa que hi siga un excel·lent periodista, no? O sigui, és un periodista formidable. Per això jo dic que jo crec, insistiria molt als nous periodistes, jo els ho dic en classe, això, que llisguen molt i que viatgen molt. Ai, perdona, que aprenguin idiomes i que viatgen molt. I que tinguin curiositat. I que tinguin curiositat. Moltíssimes gràcies per haver vingut a La Represa. Un plaer estar amb vosaltres. Escoltes un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.